da passeito, no? Antes de entrar. Ahora caballito.
set. Tenim tot impecable. No podem perdre cap carta i ho tenim tot ordenadíssim. Tenim 4 seccions. Secció de joguines, secció esportiva, secció pedagògica i secció emocional. Salut, amor i amistat. Protocol. Obrim. Olorem. Llegim i ordenem. Els recollirem sense preguntar. Algú que vulgui donar xumets, nosaltres no preguntarem. El patge Gregori se'ls endurà i els magatzems d'Orient, amb molta cura, els guardarà. Tenim una col·lecció de xumets enorme, enorme. Bona nit, que ses majestats que siguin favorables. Gràcies, gràcies per aquesta rebuda, Barcelona. El patge Gregori saluda i desitja aquesta nit ses majestats que siguin molt favorables.
felicitats al rei de Barcelona. Tot aquell moment allunyat per una felicitat inequívocal a petits i grans. Nenes i nens, senyores i senyors, des de la carrossa saludeu el rei Melcior! Un salut al rei Melcior! Com fem fotos per aquí? Sí, molt bé.
I aplaudiment pel metro de Barcelona, que fa 100 anys. Què us sembla aquest metro? Un metro que va per sobre del carrer, heu vist? Això ha sortit bé? Sí? Ha sortit bé, tu? Ha sortit bé? Qui s'ha portat millor de tots? Qui s'ha portat millor?